Vols dedicar una estona a créixer interiorment i descobrir noves perspectives per a la teva vida? Escolta Espai Namasté amb Carme Sabater, un espai per cuidar-te i créixer. Bon dia. Comencem fent-nos una pregunta. Treballes molt? Estàs molt estressada, molt estressat? Tens la sensació que fas tot el que pots i més, que les coses no són fàcils? Que t'esforces i t'esforces i al final no aconsegueixes resultats? Jo crec que això mos ha passat a quasi tots. Potser aquestes limitacions no venen de fora, venen de dins. Avui parlarem d'un autor i d'un llibre. L'autor és Joe Vitale. Joe Vitale, en algun altre temps, als seus principis, quan era jove, va ser un sense sostre, va viure al carrer en extrema pobresa i ara és un autor multimilionari. Ha escrit molts de llibres, tots èxits dins del món de l'espiritualitat i del creixement personal, tots supervenuts. És una celebritat en internet, és músic, és terapeuta, és un home multifacètic i tot el que fa li surt bé, no? I què va passar per aquest home que venia de baix de tot tingués èxit? Com ho va fer? Potser us sorprendreu, però va descobrir un antic mètode de sanació hawaià ancestral que es deia Ho'oponopono. A partir d'allí va ser quan ell va aconseguir aquest èxit, a començar a remuntar i acabar tenint èxit en els seus projectes, en la seva vida en general. Avui vos parlaré d'un llibre de Joe Vitale, del primer llibre que jo vaig llegir, que en té molts i tots són molt bons. El llibre està escrit en cooperació amb el doctor Hew Len. És este llibre, Zero Limits, de Joe Vitale i el doctor Len. El doctor Len era un psiquiatre hawaià, deixeble de Morna Simeona, que és la que mos va portar l'ensenyança de l'Ho'oponopono. I mos ofereix una manera de superar aquestes limitacions autoimposades inconscientment, perquè són memòries que tenim que no són conscients, no? Per a que la nostra vida pugui tindre una mica més d'èxit. A Zero Limits, el Joe Vitale i el doctor Len mos presenten l'Ho'oponopono com un mètode per a assolir la prosperitat, la salut, la pau interior o allò que cada un desitja, no? I també com ajudar-nos a nosaltres mateixos i com ajudar els altres. Este llibre argumenta que l'èxit no s'aconsegueix canviant el món, sinó s'aconsegueix transformant-nos nosaltres mateixos a través d'esta neteja de bloquejos, de memòries, de creences, per a tornar, i aquí el títol del llibre, Zero Limits, per a tornar a l'estat zero de consciència, és a dir, zero memòries. A partir d'ahir és com tot és possible. Sabem que utilitzem aquelles 4 paraules sanadores, ho sento, perdona'm, gràcies, t'estimo, per així assumir la nostra responsabilitat i anar netejant. Les idees principals del llibre són responsabilitat total, això és una de les bases de l'Ho'oponopono. Este llibre ens proposa que hem de ser 100% responsables de tot el que passa a la nostra realitat, de tot el que passa per aquí dins també, per la nostra ment. Ens explica el poder que té la neteja, no? En lloc de buscar els problemes, solucions a fora dels problemes com si fossin problemes externs, netejar aquests programes a nivell subconscient per a que el canvi vingui de dins. L'estat zero per a ells és superimportant perquè és com tornar a l'origen. I si quan tornes a l'origen, a la font de la creació, a com va ser creat, a partir d'allí tot és possible, no? I, utilitzar les frases com a base, no? Aquestes 4 frases. Llavors, els resultats són que al netejar el nostre interior atraem de manera natural aquelles circumstàncies que ens apropen a allò que desitgem, sigui salut, sigui bones relacions, sigui prosperitat, sigui èxit a la feina, perquè hem eliminat les creences, les limitacions que ens impedien arribar fins allí. En este llibre se ens explica la primera conversa que van tindre Joe Vitale i el doctor Len, perquè el doctor Len era una persona molt peculiar i la veritat és que és divertit de veure la seva personalitat, no? Ens parla de com obtenir resultats en rapidesa,
mos parla de l'experiència de sanació que es va viure a l'Hospital Estatal de Hawaii, on tota una sèrie de presos que eren, o sigui, de malalts mentals que eren presoners per delictes de sang, com el doctor Len va aconseguir la sanació d'aquestes persones i l'harmonia a tot aquell espai. Ens ho explica una de les infermeres que treballava allí. Clarifica molts de termes dels que s'utilitzen en Ho'oponopono. Mos mostra els gràfics de neteja perquè entenguéssim com se fa aquest procés de neteja. I també els principis del zero límits, no? Què vol dir quan mos parla del zero límits. Llavors, és un llibre, per a mi, ha sigut un dels més importants que he llegit en Ho'oponopono, tot i que n'he llegit de superbons, no? És un llibre molt didàctic, molt interessant per als que busqueu respostes i solucions a algunes situacions de la vostra vida. Mos retrobem, no sé si abans de festes o després. Vinga, una abraçada.